he d'explicar el combat de segle en una frase, però tu, o sigui, tu entens que jo soc dramaturga. Si lo logro me retiro. Combat del segle és una història basada en fets reals, però que parla de les pors humanes que té i de la vida humana en general, que pot ser molt còmica, pot fer també molt de mal i que en realitat ens mou, parla de que ens mou la necessitat d'èxit i de ser important per l'altra persona. Deu ser l'única cabaretera que no pot assistir. Jo tinc com una obsessió personal que vaig com agafant materials que em trobo, i fa uns anys em vaig trobar un llibre del Jack London que es diu El combat del segle, i el vaig agafar, vaig trigar molt de temps en llegir-lo i en descobrir que el Jack London era un racista molt important, però la història em va semblar fascinant, no? Perquè és aquest boxejador negre a principis del segle XX que guanya per primer cop el títol de pesos pesants i guanya un blanc i es lia moltíssim als Estats Units. Però no només això, sinó que després ve a Europa fugint d'una condemna i a Barcelona volia estar un parell de mesos i al final s'enamora de la ciutat i es queda gairebé 3 anys. I viu aquí, o sigui, per ell era com una cosa absolutament surrealista perquè venia d'un país que en aquell moment, als Estats Units, bueno, en aquell moment i una mica ara, estava absolutament segregat, no feia molt que s'havia acabat l'esclavitud i tal, i de sobte es troba en una ciutat que era cosmopolita, que estava plena de vida, que podia fer el que volia estar a qualsevol lloc. O sigui, es coneixia tots els cabarets del paral·lel, o sigui, era l'amo, el rei del mamo, totalment. I va fer moltes coses aquí, o sigui, era amic de gent molt important, això, es passava molt de temps als cabarets, va provar de fer de torero, o sigui, una cosa com molt estranya, no? I era un paio que a més, no sé, que era molt estrany perquè venia d'una família, els seus pares eren esclaus alliberats, i ell recitava Shakespeare i tocava, no me'n recordo si era algun instrument de corda que ara no me'n recordaré, no sé, que era com una persona amb molt de contrast, molt estranya, molt, no sé, li agradava molt portar joies, portava pells, o sigui, era... Jo no m'imagino un negre de 1,90 m passejant per la Rambla en 1916 amb pells i un traje entero blanco, o sigui, és espectacular. Ho seria ara? Imagineu-vos ara, fa 100 anys, no? Al principi jo pensava que era una història que tenia més a veure amb el racisme i sí que parlem d'això, però en veritat no. En realitat el que ens hem trobat, i és molt interessant, és que parlem de coses que són molt humanes per tothom, o sigui, és igual el color de la pell, perquè parlem de pors que tenim tots i totes, o sigui, de por a la mort, a no transcendir, a no ser estimats o apreciats, o a no tenir com aquest reflexe en l'altre, i que al final és una persona que tenia com aquesta protecció, o sigui, era molt gran, molt fort, però a nivell profund era una persona molt vulnerable que en realitat l'únic que volia és que l'estimessin, no? I no sabia fer-ho d'una altra manera que donant cops, o sigui, anava com a l'ofensiva i a la defensiva i no es deixava veure a nivell profund. I jo crec que això ens passa a moltes persones, no? I aquesta és la part que és com molt tendra de la història. I després també parlem de la ciutat en aquell moment, que també era una altra cosa totalment, i l'ambient aquest cosmopolita i de cabaret, o sigui, és una cosa que és interessant. Hi ha 3 personatges femenins que són molt importants, que sí que veuen com de la tradició dickensiana de fantasmes del passat, diguem-ne, però en aquest cas són deesses, són moires que tenen com la capacitat de posar a la vida de Jack en aquell moment diferents passatges o moments de la seva vida, i de fer una mica com d'alguna manera és com que li obliguen a veure la seva vida des d'una altra perspectiva.
De l'equip puc dir moltes coses, primer de tot que és un equip molt potent, de fet jo estic aprenent molt, però de veritat, o sigui, molt. Hi ha com i s'ha creat com un grup que en realitat anem tots a una i crec que això per mi, hi ha una part que jo em sento responsable, però em sento també molt recolzada, no? Hi ha una cosa com de... Està el Marco Mesquida, que és un gusto però enorme veure'l com treballa. Està la Nina Pavlovsky, i després els actors, que són meravellosos també. L'Armando, que potser fa molts anys que viu a Madrid, i sí que ha treballat sobretot en audiovisual y ha fet también teatro de text y tal, pero que lo hemos traído expresamente. Y després està l'Àlex Brendemühl, està l'Andrea Ros, Yolanda Sicara i la Caral Albiñana, això d'actors i actrius. El Marc sí que ha fet la traducció del text i jo crec que, no sé, és un equip, jo no sé explicar-ho, però hi ha una cosa com de... Hem entès com el que estem fent, no? Que d'alguna manera jo dic que és com una petita obra de gran format, diguem-ne, i tothom ha entès això, no? I crec que estem treballant anant cap allà, d'intentar fer com la producció més... no és gran, és la que le haga honor d'alguna manera a la història, que és una història com molt gran en si mateixa. Aquest any és un any complicadet, per dir-ho d'alguna manera, però per mi en realitat faig broma de que és com si estuviera haciendo la pelota, però no, o sigui, és absolutament veritat. Jo crec que per mi ha estat com molt clar que tot i haver una pandèmia mundial i tot això, la Beckett ha estat casa, absolutament, per mi. Ens traten molt bé, molt, o sigui, jo m'estic acostumant a un nivell humà que no sé després què passarà amb mi, perquè no aniré per allà i diré un moment, és que així no se trata la gent. I sobretot crec que hem fet com... Ha estat un procés, o sigui, jo no dic que la pandèmia sigui res bo, perquè no ho diré mai, però sí que crec que ha fet que de sobte, no només per nosaltres com a equip, sinó suposo que des de la sala hi ha com una cosa, com una il·lusió extra, no? De dir, estem aquí, estem fent això, ho petarem, perquè ho petarem, o sigui, hi ha una cosa com de molt bon rotllo, i per mi ha estat un any meravellós. Jo, sobretot a les del bar, les he dit que no me voy, però en general crec que és un lloc que per mi és casa absolutament i estic absolutament agraïda de cor amb l'equip, amb la casa, amb la vida, tot i ser un any espantós i horrible, però per mi ha estat un any preciós.